Tinc ulls perquè et veig. Tinc orelles perquè et sento. Tinc una boca perquè et beso. Tinc els mateixos ulls i orelles quan no et veig ni et sento. I la mateixa boca quan no et beso. Mireu els ulls i deixa que els ulls expressin cordialitat, ganes de coneixença, de saber, de donar-te. Costeu-vos si esteu separats. Mireu-te, que és un bon exercici, això. Si trobeu que la mirada és massa fixa, que us pertorba, mireu just per damunt de les celles. L'efecte és que t'estan mirant, que estàs mirant i estàs més relaxat. Avui és el meu primer dia al teatre. Te'n vas? No em deixis sola, entre tanta gent que em veu i no veig. Què esperen de mi? Què els hi puc dir? Em miraran fit a fit, fil per randa, i potser és un pèl curta la meva falda. Pensaran, que tonta, si no sap de parlar, no sap dir res, que ens faci pes. Mentre que tu estàs, senzillament estàs. I et cal dir res, enamorant, amb el teu posat. I obres la boca i tothom calla, mentre en cap mi esclafira la rialla. No te'n vagis encara. És el meu primer dia al teatre. Ànima, estimada, la teva sinceritat t'ha fet guanyar el teatre. Gràcies, mestre, gràcies. T'aplaudeixen, ara ja trobo. Sí, gràcies a tu. Què deies de besar-me? On deies de besar-me?